Bon dia, cuiners literaris! Doncs bé, avui porto un vídeo relacionat amb el que vaig fer fa dos dies sobre la recomanació de la Blancaneus. Doncs bé, com molts de vosaltres sabreu, la va sobre una noia que té una malaltia, tampoc la noia viu a la ciutat, la Blancaneus tampoc és òrfana, tampoc l'acull una família de 8 persones, és a dir, sí, una de 7 nans, però no es considera. Sí, per ella és família, però no són 8 persones i tampoc s'enamora d'una persona que té la mateixa malaltia que ella, etc. El fet és que vaig penjar aquest vídeo per col·laborar amb la companyia de l'Èxit, una companyia que explica que de 7 infants de Catalunya tenen problemes de comprensió lectora, malgrat hagin après a llegir a l'escola. I clar, doncs ens vam com posar a la pell d'aquestes persones que llegeixen però que no poden comprendre exactament el que estan llegint. També us animo a difondre aquesta causa i visitar el perfil de YouTube Fundació Jaume Bofill. Us ho deixaré tot aquí a la descripció del vídeo. També, si voleu, podeu entrar a la web comprendrelavida.cat i si voleu saber més sobre això, us deixo també aquests enllaços al meu Instagram, @cuinantliteratura, on faré una publicació sobre aquesta companyia i allà també us deixaré els links perquè hi podeu entrar directament. Comenteu a vosaltres els comentaris què us sembla aquesta companyia de... Fins aquí acaba el vídeo d'avui, així que fins una altra. Adeu!